Soc la Laura Duarte Campderrós, soc la responsable tècnica de l'Observatori per la Igualtat de la Universitat Autònoma de Barcelona. Jo vaig néixer a Barcelona, a la ciutat de Barcelona, on vaig passar pràcticament tota la meva infància. Soc la segona de 5 germans i germanes. De fet, soc la gran de les germanes. I l'únic noi que hi ha és el gran, que ens portem allò, un any i mig. Per tant, he viscut sempre en una família nombrosa, una mica caòtic tot plegat, però també divertit. Vaig entrar a la UAB al curs 98-99 i una mica tenia clar que volia estudiar a la UAB perquè més o menys la coneixia, m'agradava molt l'entorn. També va ser un accés una mica tard en relació a l'accés normal, no? És a dir, jo quan accedeixo a la universitat, als estudis de Sociologia, tenia en aquell moment crec que 24 anys, 23-24, no recordo molt bé. Vaig estar també treballant, perquè m'havia de pagar també els estudis, per tant, un cop vaig acabar secundària va haver-hi un període de feina i de pensar què és el que volia fer, i un cop ja em vaig decidir va ser quan vaig accedir. Potser buscava respostes a certes qüestions i crec que la sociologia me les podia donar, sobretot aquelles vinculades amb temes de desigualtat i justícia social. I va ser el que finalment em va decidir a triar Sociologia. La Laura va ser alumna meva en la carrera de Sociologia. Aleshores, jo tenia per costum muntar sempre un grup de recerca format per estudiants que estessin interessats. I ella va estar interessada. I va ser així com la vaig conèixer. L'Observatori neix al febrer del 2005 a partir de l'estudi que es va realitzar sobre el sexisme a la UAB, que és un estudi que va encarregar el rector, la Maestro Izquierdo, el rector d'aquells moments, que era Lluís Ferrer, arran d'un estudi que havia fet anteriorment, el 1998, la Maria Jesús, sobre quina era la situació de les dones a les universitats catalanes. Jo quan vaig conèixer l'Observatori, la primera vegada que vaig tenir el contacte amb la Laura, l'Observatori estava en una minioficina al rectorat i poca gent sabíem que existia. De fet, jo em vaig enterar perquè vaig necessitar de l'Observatori per la Igualtat, no? Jo me recordo que a l'Observatori tenien, la seva creació ens buscava molta feina. De fet, no havia una feina donada, ens la tenien que inventar perquè tenien que inventar l'Observatori. I ella sempre està inventant coses que signifiquen més feina. I deia, però Laura, és fantàstic, però això és un curro terrible. Sí, l'Observatori. L'Observatori per la Igualtat a l'inici té com un objectiu fonamental. Quan comencem la nostra activitat, la primera tasca és la d'elaborar el pla d'acció. De fet, l'Observatori neix com a òrgan tècnic per assessorar i dissenyar polítiques d'igualtat en el si de la universitat. En aquest sentit, el primer que fem és l'elaboració del primer pla d'acció. Jo crec que és una gran experta en el seu àmbit. Ella, a banda de ser, a més, de ser doctora en Sociologia, ho és en la temàtica que és justament objecte de l'Observatori, amb la qüestió de les desigualtats, la qüestió del sexisme en la institució acadèmica. La Laura és una persona que està en constant formació, no s'estanca en els coneixements que podria haver obtingut de la carrera o de cursos que havia fet prèviament, sinó que constantment es va renovant o va implementar noves perspectives que són necessàries. O sigui, nosaltres aprenem d'ella i a la vegada també ens pregunta a nosaltres, no? La meva aportació a la igualtat de gènere crec que és pràcticament, o és en relació sobretot al disseny d'indicadors per mesurar la situació de les dones a la universitat. De fet, és molt concret perquè és el que m'he dedicat. I la segona gran aportació diria que és tot el tema de dissenyar metodologies per al diagnosi, per l'elaboració de mesures i polítiques d'igualtat en el si de la universitat.
Jo vaig treballar bastants anys amb la Laura i va ser la meva primera feina més llarga i més seriosa. I realment m'ha portat una referència molt important com a companya de treball i també com a jefa, perquè també la Laura, com que era la tècnica, a mi em feia com de jefa i m'ha portat un model de treballadora molt responsable, molt perfeccionista, però a la vegada amb un amor gegant, molt tendre, molt humil, molt fidel i amb una bondat gegant. Té com també un cantó superhumà i és molt sensible, encara que també la definiria com superdiscreta. I no sé, a mi la Laura m'ha ensenyat a lluitar com a formigueta i anar transformant i lluitant pel que vols i pel que creus que ha de ser, en aquest cas, la universitat, però a petitar, o sigui, a poc i amb feina de formigueta. Crec que el que principalment pot aportar la Laura a la seva feina en l'Observatori per la Igualtat és que és com ambivalent. Per una banda és molt rigorosa i com molt estricta en alguns temes, no? Però per una altra banda té una sensibilitat que li fa veure una sèrie de matisos i arribar a un detall que poca gent pot arribar a aquest detall, no? La Laura és una persona que fa que les coses flueixin molt bé, no? Que cuida molt tota la gent amb qui treballa, cuida l'equip i ho fa al mateix temps amb exigència però també amb molta delicadesa. Una de les coses que la Laura ens ha portat potser és que té un sentit de la justícia com bastant interioritzat i això es trasllada molt en com tracta a les persones del seu equip. Llavors, per exemple, jo he estat de persona estudiant en pràctiques, igual que la Marta està ara, i el tracte als estudiants en pràctiques a l'Observatori és com dels millors, potser, que en tenim coneixement. Sempre no he tingut consciència feminista. És a dir, sí que la tenia, però jo no era conscient de que la tenia. De fet, em vaig adonar que era feminista, o que tenia consciència feminista, quan vaig començar a estudiar Sociologia, quan vaig descobrir com funcionava la societat, el tema del concepte de la divisió sexual del treball. Llavors em vaig adonar que, de fet, l'interès que tenia en relació a les desigualtats de gènere, també m'interessava la classe social, però especialment la desigualtat de gènere. La dedicació que tenia a evidenciar la situació de desigualtat de les dones, la capacitat de treball que tenia en relació a això. És a dir, ella s'ha compromès amb les dones professionalment, però jo crec que l'exercici de la professió no hagués tingut lloc si no hagués tingut compromís en la situació de les dones. Té un cap superendreçat, és tota ella disciplina, tota ella com raó, i és com, vale, això existeix, sabem que hi ha una estructura que és patriarcal i que és discriminatòria i que genera, que hi ha desigualtat de gènere a la universitat, i la Laura, per mi, una de les seves aportacions va ser, vale, doncs anem a posar això en un plànol de lo tangible, de lo empíric i de lo racional amb dades quantitatives. I la Laura ha permès que altres persones que potser han destacat més públicament en el camp de l'igualtat a l'Autònoma hagin pogut fer segons quins discursos, perquè la Laura ha permès que les dades estiguessin quantificades, estiguessin controlades i estiguessin analitzades. Podríem destacar que la Laura és radicalment justa. I aquesta radicalitat és el que fa de vegades que en el seu dia a dia, especialment en contextos laborals, s'enfronti com en contradiccions. Vulguis o no, treballem en una institució molt gran, molt diversa, i la seva visió de la justícia és com molt pura. I la vida són més coses. I llavors jo crec que té com una batalla interna que en el fons l'únic que pot fer és millorar allò en el que treballa. Tenir la Laura a prop en realitat és un privilegi. És que controla tots els aspectes i controla tots els aspectes de l'Observatori. És com un pilar i és com una continuació. O sigui, al final pot haver rotació, hi ha moviment, perquè al final és una institució on passen molts estudiants, però és la Laura, està sempre allà, és una constant. I a més, tot i ella controlar molts aspectes de tot el funcionament, et deixa molta llibertat. Tothom li passa que no tens dia i la Laura sempre estava allà si necessitaves parlar
i ara és una cosa que no es troba a tot arreu. Tenia aquest recolzament d'una jefa, perquè el cap i a la filla era la meva cap, per així dir-ho, i sempre t'escoltava. I això és una cosa que li agrairia. Jo crec que l'Observatori ara mateix s'ha consolidat moltíssim. És cert que han passat 15 anys i tots aquests anys han estat com de creixement, tant a nivell personal com en relació... Bueno, a nivell professional meu també considero que he anat creixent, he anat adquirint experiència. Pel que fa a l'Observatori, penso que també ha anat una mica en paral·lel, almenys aquesta percepció és la que tinc, no? Del fet de dir... Hi ha un moment inicial molt d'impuls, no? I ara mateix estem, doncs, com molt... És una entitat que està molt consolidada.